m'agradaria dir els 3 o 4 pilars bàsics que suposen una gran, diguem, diferència en el que teníem, no? I és esta diapositiva que tinc així, que jo espero que mireu, que són 4, anava a dir 4 cosetes, són 4 cosotes, no? Mireu, primer, tot està un poc, no vos maregeu, que estic passant molt ràpid. El perfil d'eixida, el perfil de salida és una novetat que a mi em pareix que està molt bé, no? El perfil de salida va en quart de l'ESO, al finalitzar l'etapa obligatòria del sistema educatiu, no? Jo sempre penso en el meu institut que dic, ostres, el meu institut a quart de l'ESO arriba el que arriba, no? Arriben a 16 anys, però en primer i segon se fa un tapó ahí entre que repetixen, absentistes i tal. Però bueno, normativament el perfil d'eixida, a on han d'haver assolit un grau suficient competencial bàsic, fonamental, irrenunciable de cada espanyolito i espanyolita, perquè això és bo i és igual en el Ferrol, que en Canàries, que en Alfarrasí, que en Paiporta. Si jo em trasllade l'any que ve, o mireu, en el 2024, a Segòvia, el meu fill o la meva filla tindrà la seguretat, hauria de tindre-la, en una situació utòpica, que arriba al mateix perfil d'eixida perquè estem treballant en tot l'estat el mateix. Val? Per això, així teniu al final de l'ESO, en este puzzle, no? El perfil d'eixida. En primària n'hi ha com una base del béisbol que miren cap arrere i diu hem arribat fins ací i vos deixem com si fos una carrera d'estes que te passen ahí el palet este, no? Per relleus, té el perfil d'eixida i quan acaben l'ESO no tenen la seguretat si fan batxillerat, si fan cicles o si no fan res i directament ja se'n van a la vida laboral, no? Però anem allà. M'agradaria tocar estos 4 conceptes o idees del nou currículum, d'acord? Tingueu en compte que la formació que nosaltres fem, els cefires d'introducció al currículum, són 3 sessions de 3 hores la primera, 3 hores i mitja la segona i 3 hores i mitja la tercera, del currículum a l'aula, situacions d'aprenentatge i l'avaluació. Jo el que vaig a fer és dir l'epígrafe un poc i les idees fonamentals, val? Si teniu dubtes molt generals, ho aneu dient i jo vos vaig passant molts materials i algunes experiències que ja estan comentant i s'estan enregistrant i estan en l'aire, no? Mireu, els sabers bàsics. Vaig a començar per el segon. Sempre ens han dit que el currículum era infinit, era massa llarg, que no arribàvem al final. No només en llatí grec, cultura clàssica, sinó en totes les matèries, no? Doncs ara hem tingut l'oportunitat de no arribeu tan lluny, si és que mai podem arribar. Quedeu-se en allò bàsic, irrenunciable, fonamental. No m'agrada dir mínim, no? Aleshores, una vegada tots i totes, inclusiu, repetisc, tots i totes, tot l'alumnat de la meva aula, excepte alguna excepció, absentistes, problemes greus, etc., és evident, un poc ahí de trellat i coneixement. Una vegada estiguen assolits aquests sabers bàsics, alguns fan l'equiparació i diu, són els antics coneixements. Bueno, el saber és coneixement, destressa i actitud. És un poc més ric i complicat que els antics continguts, que de vegades no són continguts, són informacions, no? Ho exercitem per adquirir informacions i ja està, no? Bueno, doncs una vegada jo tinga la seguretat de que han adquirit aquests sabers bàsics, jo puc pujar als sabers desitjables sense sostre i explique física quàntica, en el cas de física o el que em dóna la gana, no? Però bueno, els sabers bàsics no són un secret. Els teniu en el decret, que no cal llegir-se el Real Decret perquè el decret autonòmic no pot anar mai contra una llei de rango superior i ja ho hem redactat perquè estiga tot allò que està en el Real Decret està inclòs en el decret. D'alguna manera, trobareu redaccions diferents, en algunes comunitats autònomes redacten d'una manera, en la comunitat autònoma d'una altra, en el Real Decret redacten en 6 renglons, jo què sé. Així hem pensat que la redacció, la primera lectura s'ha d'entendre, no? Bueno, doncs ahí teniu els sabers bàsics dividits per blocs, de vegades en subblocs, estan claríssims, i així com a mi, jo tenia la impressió
Bueno, jo tinc la impressió de que mai han llegit la llei per donar classe, jo el primer, Però així com jo tenia la impressió de que en un ensenyament, anava a dir tradicional o clàssic o el de sempre, el centre ha estat sempre en els continguts, jo vaig explicar això. Unitat temàtica 1, tema esto. I jo explique i examine quan jo vulgui d'aquest contingut. Ara el centre no són els continguts, sinó són les competències. Les 8 competències sagradíssimes. Bueno, i la competència lingüística, la competència digital, la competència ja la ciutadana, la competència digital, ja ho sabeu. I per a poder articular un poc millor en el dia a dia de cada classe, no, a peu d'aula, el que s'ha fet és com una mena d'escala de baixada d'aquestes competències que estaven en l'estratosfera, i nosaltres pensàvem, pues, si ja treballem el llatí i el grec, pues ja treballem la competència lingüística, ja està. Bueno, ja no és tan fàcil, no? Vull dir, i quan dona cultura clàssica, quina competència treballa? Jo què sé. I no les treballe totes sempre, o si vull treballar una, toque sense voler dos o tres. Una de les coses importantíssimes d'este nou currículum són les competències específiques, que són un nivell de concreció molt gran d'aquestes competències clau, d'aquestes 8 competències genèriques, i estan descrites i numerades assignatura per assignatura. Tenim unes competències específiques en tercer de cultura clàssica de l'ESO, altres en quart de l'ESO en llatí, altres en primer i segon de batxillerat llatí, altres en primer i segon de batxillerat grec i altres en la optativa de batxillerat de descobrir les nostres arrels. I aquestes competències específiques concreten i són d'alguna manera com el punt de mira, la diana, els objectius cap a on hem de treballar. Jo ara, quan expliquen els companys i companyes els seus projectes, al final he completat com una graella on dic quina competències específiques treballen. Algun ponent ja ens les ha passat. Perquè no és una cosa que jo mire el bloc de contingut i després arregle que aquesta competència vagi relacionada en el saber bàsic, sinó que jo, el primer que he de veure són en què vull que siga competent el meu alumne o la meva alumna. Quina competència jo vull desenvolupar. I després xuen aquests sabers bàsics per a que vagin podent assolir-les. Ja veurem com, no? I mireu l'última, situacions d'aprenentatge, que és una gran novetat. A mi que m'agrada molt el teatre és, i ho defineix la norma també, no? Com una escenografia, com un context on va tindre lloc el procés, que és el que ens ha de preocupar molt d'ensenyament-aprenentatge en l'aula. És aquell format, aquella situació, aquell repte, aquella cosa engrescadora, aquell mini o maxi projecte on jo vaig a fer que les competències específiques comencen a jugar posant en marxa els sabers bàsics, d'acord? Una situació d'aprenentatge. M'invente algunes que no són de clàssiques. Jo què sé, en primària, pues que los niños vienen de París, el Rally París-Dakar, i parle de reptils, de les piràmides, de geometria, del Nilo, de jo què sé què. Val? Qualsevol tema nostre de cultura clàssica. En l'hospital, els directoris, per a parlar de coses lèxiques. I matemàtiques ha tret un 6. Ai, he sentit ahir un micro de matemàtiques, ha tret un 6. Per favor, silencieu els micros. José Ángel, silencia aquí estigui parlant de notes. Tenim una malaltia en este país que és confondre l'avaluació en l'examinitis, no? En la qualificació, en la puntuació, no? L'examen pot ser una part de l'avaluació, però no és la... Això no és avaluar, això és cantar notes, no? Però ja parlarem el tercer dia de l'avaluació. I l'últim que me queda per dir en 2 minutets és els criteris d'avaluació. Els criteris d'avaluació, jo estic així, és com si fora, els tinc definits, bueno, tinc la definició normativa, no? Però els criteris d'avaluació, en el curset que varen fer, els que heu participat en el curset en setembre fantàstic del grau B, no?, de Sagunt, ens explica Carlos de Juana que era la navegació de cabotatge, que és quan no hi havia la brújula, no?, ni ordinadors, ni estaven de nit, sinó que era de dia. No podien allunyar-se de la línia de costa per a no perdre's. I n'hi havia una cosa que diuen els hitos referents, per exemple, el Mongó,
el castell de Sagunt, que està a 170 metres sobre el nivell del mar. Aleshores, els criteris d'avaluació que estan directíssimament units a les competències específiques, no als continguts, als sabers bàsics, són com referents. Són estos hitos que miren els navegants per a no abandonar, per a tindre clara quina és la línia de costa, el seu rumbo. Val? Aleshores, mireu com defineixen els criteris d'avaluació. Són referents, els hitos de la navegació de cabotatge, no? Que indiquen el nivell d'acompliment competencial sempre, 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 i cada competència específica té assignats 3, 4, 5 criteris d'avaluació. No més. Si tenim 4 o 5 competències específiques, n'hi han de cada competència i no són secrets, són públics. Poden consultar-lo les famílies, l'alumnat, perquè diu, i quin criteri tens per avaluar? Doncs ahí els tens. No? N'hi ha 3 o 4 molt clarets, definits i redactats tots iguals. Vaig a posar un de batxillerat, no? Sempre en un infinitiu, en colorín roig, extraure i interpretar el que, com diem els viejunos, complement directe, la informació necessària de l'enunciat, el que siga. Com, de quina manera? En color verd ho hem posat així per a que se vegi un poquet més clar. Estan sempre redactats igual, no? Una competència específica, un criteri d'avaluació o més, no? I d'ací a 3 o 4 anys parlarem... Helena, tu... Bueno, d'ací a 3 o 4 anys, Helena i jo estarem jubilats, però bueno, parlarem en el bar, diguem... I tu per a aquesta cosa mitològica, aquest calendari que has inventat així mitològic, quines competències creus que tracta? Doncs la 2, no? Jo crec que és la 4, perquè ens les sabrem de memòria, perquè són molt poquetes, no? En fi, estos són grosso modo, no? Un poc els 4 o 5 pilars fonamentals del nou currículum. Ja imaginareu que cada pilar d'estos, clar, situació d'aprenentatge, i com les faig jo, i com les seqüencie, i com les evalue, quins instruments d'avaluació vaig a utilitzar, doncs tot això ja és filar més prim, i vos promet que la segona sessió este dijous i el proper dimarts entrarem en els dubtes que heu tingut, que seran moltíssims, la propera en situacions d'aprenentatge i l'última en avaluació. Bueno, ara anem en les situacions d'aprenentatge. Mireu, tot el currículum, tot, el 100% té un adjectiu en majúscules, com van en llatí, en majúscules, no? Competencial. Passem el canvi de mirada importantíssim. Ja havia passat des del 2006 en la legislació, però ara sí que va de bo, de lo que és el contingut. El contingut són paraules majors, La caricatura del contingut són les informacions. Bueno, passem de posar la mirada en el contingut a posar la mirada en les competències. Tenim fins al 2024, juny del 2024, per aprendre, per a formar-nos, per a compartir experiències. Si n'hi ha algun inspector ansioset, per favor, vos xiveu a conselleria, perquè ara no és el moment d'una llei que ha eixit en agost, no és el moment de demanar papers i perseguir al professorat. Miquel Soler ja ho ha dit per activa i passiva, i si algú mana més que el secretari autonòmic d'Educació, que parli el director en ell i que li diga no, és que jo mane més que tu i vaig a demanar tot. No se tracta. Ara se tracta construint, Gerundi, estem construint o intentant-lo, no? El nou currículum. Aleshores jo repetia, per a repetir un poc les idees fonamentals, no? Resumir-les, que vaig comentar el dimarts. Primer, vam comentar que la llei és del Ministeri, les comunitats autònomes han fet la concreció autonòmica, ha eixit en agost, nosaltres ho teníem molt preparat mesos abans, però primer n'hi ha les correccions, les redaccions i reredaccions i correccions de redaccions, després ve el gabinet jurídic i tenen el seu temps i diu, vosaltres sou profes, però nosaltres som advocats, no anem a treure una llei que vaig en contra d'una llei estatal, una autonòmica, i no anem a treure una llei per a que l'oposició la impugne al Constitucional al dia següent. Aleshores, va eixir quan ha eixit. L'altre dia en una formació ens digué un company, i per què no s'esperaran l'any que ve? I jo dic, és que com
les democràcies europees funcionem en això que es diu partits polítics, clar, no, el PSOE, Unidas Podemos, en la coalició de govern, com es diga, no va esperar a estar en la posició per preparar una llei si no hi se'n manteneu, no? Entonces, n'hi havia un compromís polític per eixir i això, i varen eixir. Per cert, ni Carlos Goñi, les xiques de la Domus i jo, que hem fet el decret autonòmic de clàssiques, no, tenim les nostres idees polítics, però no són polítics de carnet. Vull dir, la nova llei l'ha proposat la ministra d'Educació, Celaá i després Alegria, però l'hem concretat inclús en Madrid. Jo tenia el prejudici que no, profes de totes les assignatures. I a mi m'agrada molt la idea, ara que estem fent moltíssimes formacions, dona igual que sigues de física i química, d'educació física, de música o de clàssiques, perquè les tecles del piano sonen igual, no sonen diferents, d'acord? Mireu, n'hi ha una novetat que a mi me pareix, és una tendra utopia, no? Però bueno, el perfil d'eixida, que està localitzat al final del sistema educatiu obligatori, que és en quart de l'ESO, és el mateix en Cantàbria, que en Andalusia, que en Canàries, que en Picanya, així en València. És el mateix, val? Tenim les competències clau que jo diria que estan en l'estratosfera, sagrades, clau, allà les 8 competències que no sabíem massa bé com treballar-les, però ara s'han desgranat en competències específiques de cada àrea o matèria d'entrar a l'aula. Cultura clàssica en tercer crec que en té 5, només, 5, 1, 2, 3, 4 i 5, només. I cadascuna els seus criteris d'avaluació que parlarem el proper dia. Les competències clau també tenen com uns descriptors operatius, que són com un nivell de concreció major, no? I el de desafiaments del segle XXI i ODS parlarem també el proper dia. Els criteris d'avaluació als quals que se vinculen directíssimament amb les competències específiques, potser n'hi ha 3-4 criteris per cada competència. No cal inventar-se ni les competències específiques ni cal inventar-se els criteris d'avaluació vinculats a les competències, que són com un guia de les competències específiques, i sobretot no cal inventar-se sabers bàsics, els antics continguts. No és tan senzill perquè sabers són coneixements, destreses i actituds. No cal inventar-se-los. Estan tots. Els sabers bàsics són els irrenunciables, els fonamentals, els que vosaltres no deixaríeu anar un alumne de clàssiques per la porta vostra de l'any del curs sense saber allò bàsic. Jo vos proposo el repte de dir i escriure què és allò bàsic que considereu, l'irrenunciable, el mínim per eixir en quart de l'ESO, no en batxillerat, no? Que qualsevol espanyolito i espanyolita en qualsevol lloc de la península té que adquirir, val? I aquests sabers bàsics els han d'assolir totes i tots, inclusiu totes i tots, repetisc. I una vegada m'he assegurat que estan assolits, jo puc passar a sabers desitjables, a més, no? Però avui toca situació d'aprenentatge. Bueno, els companys n'hi ha 3 equips en conselleria fent formació, uns de situacions d'aprenentatge, i posen un trosset fantàstic de la llengua de les mariposas, no? Però no anem a posar-lo per qüestió de temps, i ells veuen que ajuda un poc a un ensenyament més actiu, no? Imagineu, estem ahí en la Segona República, no? En la pel·lícula. Però bueno, mireu, el que he comentat, el focus del nou currículum es mou cap a la competència decididament i les situacions d'aprenentatge, encara que no són prescriptives, no són normatives, no poden aparèixer en la norma, perquè hi ha companys que diuen ja on estan les situacions d'aprenentatge, on hi ha exemples de situacions d'aprenentatge. Com anem a posar exemples de situacions d'aprenentatge en el DOC o en el BOE si cadascú ho tindrà 15 en classe, en cultura clàssica 8, 25, 28, uns d'una manera, uns d'altra, uns volen treballar mitologia, altres qüestions lingüístiques, altres qüestions d'institucions socials, d'art, de ciència. És impossible. Però com dia abans, com en tot el sistema educatiu és igual, el que se treballa és què és una situació d'aprenentatge? Es comenta molt en el decret què són les situacions d'aprenentatge, és on té lloc el procés d'ensenyament-aprenentatge. Alguna companya l'altre dia ens deia això són els centres d'interès que diem abans. Jo diria, no comencem a traduir-ho tot, perquè si comencem a traduir, les competències eren els procediments,
els sabers bàsics, els coneixements, les situacions d'aprenentatge eren centres d'interès. No té res, té que veure, però no podem funcionar en aquestes traduccions, no? I les situacions d'aprenentatge, per a que siguin tal o per a que començar a pensar quan és una situació d'aprenentatge i quan no és completa la situació d'aprenentatge, se'ns dona una sèrie de requisits en l'annex del decret de cada matèria, que ho teniu ahí super establert. Qui fa les situacions d'aprenentatge? Cadascú de vosaltres. No les fa ni l'equip directiu ni conselleria. Tenim el nivell europeu, perquè això és mandat europeu, tot aquest nou currículum per a posar-nos en marxa competencial. Després està el nivell estatal, la concreció que hem fet en la nostra autonomia, el nivell de centres en el que es diu cada centre, diguem, com va, quines característiques té, i després a nivell docent, en les programacions d'aula, jo he de dissenyar les situacions d'aprenentatge. Quantes? No ho sé. Jo vaig dissenyar 4 per al primer trimestre, o per al segon, o per al curs que ve, i m'ha donat temps a fer 2. Doncs no passa res. És el mateix que les programacions d'ara. És un document flexible de treball. Jo m'he de planificar, clar que m'he de planificar, però i si resulta que va molt bé una situació d'aprenentatge, jo no puc tallar-la a meitat perquè jo he programat 3 i estic fent 2, no? Perquè jo el que vull que és això, treballar competencialment en aquesta situació d'aprenentatge movent els sabers bàsics. Mireu, el MEC, el BOE, Ministeri, definir les situacions d'aprenentatge està molt mal definit, perquè definir situacions com a situació, clar, no puc definir en una paraula la paraula definida, no? Però bueno, ells diuen situacions i activitats que impliquen el desplegament per part de l'alumnat d'actuacions associades a competències clau i específiques i que contribueixen a l'adquisició i desenvolupament d'aquestes. Com veieu, no hi ha cap dubte. Competencial, competencial, competencial. Tant en infantil com en primària, com ESO i batxillerat, és exactament el mateix, d'acord? A mi la definició del decret m'agrada més. És un conjunt estructurat. No és allò de la unitat didàctica que posen una foto de l'aqüeducte de Segòvia, una traducció de 2 renglons, l'evolució lèxica de, jo què sé, la B intervocàlica que cau i un poema de, jo què sé, de Cavafis. Dius, bé, i ara què faig en això, no? Sinó que és un conjunt que té cert trellat de tasques i activitats significatives. Vull dir, els exercicis jo puc exercitar en classe la primera declinació, la segona, la tercera, cadascú com ens ho inventem. Però la finalitat d'una situació d'aprenentatge no és l'exercici, o diguem així la traducció, no? Sinó que és una cosa més ampla. És un conjunt d'estructura de tasques i activitats significatives i rellevants enfocades en la diana del desenvolupament competencial. Sinònim de competència, habilitats, destreses. En castellà dic una paraula que jo no entenc, desempeños. L'alumnat ha de ser capaç de fer cosetes, ¿vale? Més que de memoritzar informacions o tindre rutines mecàniques de traducció o de memòria, que és importantíssima, però tot està un poc enfocat per a anar assolint les competències. Mitjançant l'activació dels sabers bàsics. Veureu que tot el currículum pivota o parla molt de les situacions reals, no quedar-se tancat en les 4 parets, sobretot en assignatures o en matèries com cultura clàssica, no? En tercer d'ESO, o la de primer de batxillerat, de descobrint les arrels, no? Donar la mà al passat per entendre el present, no? I aquests sabers bàsics s'han de mobilitzar per a atendre a situacions complexes, que són les situacions d'aprenentatge, no? En un context, entre cometes, el més real possible, perquè sabers que jo estic aprenent i les competències han de servir-me per a moure'm fora de les aules, no només en les aules, no? En la resolució creativa, cooperativa i dialogada de reptes o problemes relacionats amb la realitat, els interessos i les necessitats de l'alumnat. Això sí que se relaciona amb el que deia jo abans dels centres d'interès. Sempre que trobem algun interès de l'alumnat, va ser molt més fàcil de crear una situació d'aprenentatge que sigui engrescadora i motivadora, no? Així està un esquema de tot, no? N'hi ha un far, el faro ahí d'Alexandria que tenim, que és com el perfil d'eixida de quart de l'ESO, no? On ens mirem,
i on hauran d'haver aconseguit pues, un nivell d'assoliment competencial suficient per a passar. Si és insuficient, pues, ja veurem com ho fem per a que l'adquirisquen, no? Tot un poc entroncat en els reptes del segle XXI, que per qüestions de temps ara no vaig entrar, però és interessantíssim i el dimarts que ve sí que parlarem d'això. I mireu, la situació d'aprenentatge és el context, l'escenari que anem a crear o recrear per a que tingui lloc el procés d'aprenentatge, no? Les competències específiques ahí estan en primer lloc, no els sabers bàsics, els continguts, sinó que estan mireu la fletxa que és doble, no? Estan directíssimament, jo hauria posat així una fletxa doble també, directíssimament relacionats amb els criteris d'avaluació, i les situacions d'aprenentatge que ja veieu que el decret comenta i comenta i comenta, per exemple, aquestes d'educació física, no? I comenta un poc ahir, aquestes de primària, els ODS. Comenta un poc quines serien els trets de les característiques que farien que tinguérem o anàrem tenint, no? Aprenent situacions d'aprenentatge. No? Sabeu que n'hi ha coses que funcionen i coses que no. D'on partim per a crear una situació d'aprenentatge? Pues podem partir d'una idea, com diu així, de llegir els descriptors operatius de les competències clau, de llegir les competències específiques, si voleu, de llegir els sabers bàsics, perquè està tot ahí, val? D'una idea, un tema polèmic, un problema que afecta a la societat o a l'alumnat. Sabeu que estem treballant del passat per entendre millor el present i intentar canviar-lo a millor, no? Alguna qüestió sobre l'element de la realitat, un dilema, un problema, algo que siga engrescador, no? Així, els companys han posat exemples per a infantil, primària i secundària, no? Com funciona un patinet elèctric, com vull que sigui el pati de la meva escola? Un monopoli dels futboleros, el 90% del pati ocupat ahir en balonades dels xics? Com canviem això, no? Si menjarem insectes, la fam del món s'acabaria. Què ha passat a Ucraïna? Bueno, els companys han fet un esquemeta molt simple, molt simple, molt simple. Nosaltres hem vist tot el que han fet en la resta de comunitats autònomes. A mi, Xavi, recomana'ns un decret, com tots tenen que veure en el Real Decret i no poden estar en contradicció, jo puc gastar i si vull que el d'Andalusia, però bueno, ja que hem fet jo recomano el nostre. ¿Vale? No trobareu aquest esquemeta en el decret, però jo us ho passe enllaçat, ho tinc ahí en imatge enllaçat en l'enllaç que vos deixe després en el xat. I mireu, la situació d'aprenentatge que jo he de planificar, a banda de poner títol, la matèria, el nivell, la temporalització, la descripció i tal, jo poso així, tinc un exemple després, no? Un exemple pràctic, que no me va donar temps quasi a veure-lo. M'agradaria posar l'exemple per anar veient com va la situació d'aprenentatge. Mireu, en la programació d'aula, que vos passaré una plantilla en conselleria, jo vaig ahir posant les competències que s'han de treballar, els criteris d'avaluació, els sabers bàsics, els instruments de recollida d'informació, que ja parlarem la sessió que ve, la situació d'aprenentatge en números, si vaig a treballar 2, 3 el primer trimestre, 1, 2, 3 el segon, etc. Les competències específiques i criteris vinculats, i me passe jo, i en el full de darrere, els companys han posat descripció d'activitat tasca, un exemple, la 1, no? Jo he de posar quines tasques o activitats crec que van a treballar en favor de l'assoliment competencial en aquesta situació d'aprenentatge que jo he creat, no? Ens presentem en llatí, ens presentem en grec, anem de boda, anem a l'hospital i veiem el directori per a treballar coses lèxiques, exemples d'aquest tipus, no? Quins criteris d'avaluació i com vaig a avaluar? Exemples d'infantil, primària, ESO, batxillerat. I jo, mireu, he partit d'una experiència. M'he creat este matí una. Me queden 4 minuts, vaig anar rapidíssim. Era una experiència a partir d'un vídeo que varen veure de racisme en Estats Units, dels anys 60, i jo en un curs que me regalaren, que era la diversificació, després d'haver tingut compensatòria en gitanos marginals, me regalaren ahir un premi, no? Que era treballar, així n'hi ha 3 o 4 que no volgueren inscriure la foto, que era senyalar-se d'alguna manera diferent posant-se un llacet, no? Un lacito.
I jo vaig trobar-lo ahí en un company de filosofia, no? I jo havia pensat traslladar-lo a un treball sobre vida quotidiana, classes socials, no? En el món romà o grec, no? Com se sent alguna persona diferent, marcada per la línia Ruber del senador o la d'esclau, no? Com se sent? I, bueno, i la cosa estava sense explicar per què jo portava un llacet, perquè portava un llacet, no donar explicacions, com no ha de donar l'explicació el que és gitano o el que era esclau, no? Ja se veu, ja se veu. I era molt difícil de mantenir el llacet sense donar explicacions. Hi havia alumne que aguantava un dia i altre que aguantava 15 dies, no? Jo vaig veure que això estava en les competències 2 i 3 dins de principals formes de govern i organització social. Pues jo dic, pues ahí està, no? Com a mi m'interessava el diàleg i el debat, mireu instruments d'avaluació diferents a l'examen escrit. D'això parlarem el proper dia. Vaig un poc variats, diversos i adaptats, no només l'examen escrit. Bueno, jo vaig localitzar, vaig un poquet apressar, les competències específiques que m'interessava treballar en l'alumnat, les posava així. Després, directament el decret me diu en cada competència específica, en quina competència clau està relacionada, en este damero, en este encreuat que trobeu en el decret perquè ens varen obligar a fer-lo, i d'este jo marque cada competència quines competències clau m'assenyalen. Després, els criteris d'avaluació associats a aquesta competència, jo trie, perquè al final de curs haurien de treballar tots, però bueno, jo trie estos criteris d'avaluació, d'acord? Veig els sabers bàsics que vaig a treballar en aquesta situació d'aprenentatge i ja tinc l'esquemet este d'ací, ¿vale? Després les tasques, doncs jo una tindria més d'una, no? Me pareixia interessant que feren com un diari o un setmanari, no? Que copiaren per escrit o feren un podcast en el mòbil, no? Autoregistrant-se, perquè este grup que tenia jo, escriure, era una cosa de tot l'equip docent que no estava per la labor. Jo dic, bueno, doncs registrem, no va ser jo l'heroi, no? Registrem en el mòbil. I jo he posat així 4 o 5 instruments d'avaluació. El KPSI, que puc comentar el proper dimarts, és una activitat inicial per a saber quins prejudicis previs tenen d'estereotips de gènere i d'altres coses, no? Un col·loqui com a instrument d'avaluació. Maria Antònia Casanova ho explica d'una manera magistral, a l'inici, al mig i al final. Una entrevista i un mural o mapa conceptual o infografia i finalment una rúbrica. ¿Vale? Una situació d'aprenentatge és només l'espai? No. En quin nivell de concreció curricular? En cada profe, cada docent fa la seua. En cada etapa és diferent la definició o la concepció? No. En totes és transversal, és igual, no? Quin és un dels 3 principals? Promou un aprenentatge contextualitzat i competencial. Quina seria la definició? Ofereixen diferents les situacions i activitats orientades a promoure en l'alumnat el desenvolupament de les competències específiques. Les clau no les podem treballar, sinó a peu d'aula, no? I ja sé que això ha sigut un estrès total, però estic resumint 3 hores i mitja en 20 minuts. Això és clar, un repte impossible, no? Una tragèdia d'allò negatiu. Explicite, no? Nomene els aspectes que caldria continuar treballant. Com tenim un any o 2 i estem treballant en processos, en competències, doncs ja treballarem més, no? I aquestes informacions, mireu, com en infantil, han d'estar sempre, el que jo amoll en els informes qualitatius, doncs això, sustentat en el registre i observació prèviament continguts. Anem a la nostra, a secundària, mireu quina novetat. Com s'ha de redactar aquest informe? Destacant els progressos, dificultats superades, esforç, talents, si se'ls han escapat en primària, doncs ara en secundària, tots els projectes, totes les coses que fem, serviran per a sabers bàsics i també per a traure en què destaquen, quines habilitats tenen, en què gaudeixen els alumnes, no? I fortaleses, i d'altra banda, assenyalem, mencionem, comentem els aspectes que caldria continuar treballant. I tot això se fa
en registres i observacions prèviament obtingut. En batxillerat és el mateix, però com anem un poquet ahí a pressa, que me quedaran 2 o 3 minuts, mare meua, vaig un poc al que podria ser les funcions que hauria de ser l'avaluació i tu què creus que te trobes en les sessions d'avaluació, no? Jo crec que el que hauria de ser seria un procés de millora, de diàleg entre totes les parts, no? No un procés per a classificar, medir, jerarquitzar, no? I sobretot per aprendre, no? Els criteris d'avaluació, que jo crec que no he anomenat, són com la navegació de cabotatge, no? La línia de costa que no podem perdre. I tenen uns hitos molt alts, no? I a més, aquests són els criteris d'avaluació, els hitos, els referents. Són referents que indiquen nivell competencial. I mireu, vaig a posar uno de secundària. Les competències tenen uns criteris d'avaluació que estan directament vinculats a les competències. Les competències no són 50 ni 60, són 8, 7, 9 només. I els criteris d'avaluació són 3 o 4 per cada competència, no n'hi ha més. La diferència, mireu, que no me queda temps, la diferència entre opinar i avaluar és tindre la línia de costa sempre visible. No me vaig a perdre en el Mediterrani, perquè els hitos, el Montgó, el castell de Sagunt, que està a 170 metres, les referències, els criteris d'avaluació, són ISOs, són públics per a les famílies, l'alumnat, els companys i per a mi sobretot. I jo vaig a treballar en una situació d'aprenentatge movent els sabers bàsics per a que assolisquen aquesta carnet de conduir, aquesta habilitat, aquesta destressa en cada competència específica, avaluant els criteris d'avaluació, no? Jo hauria de ser capaç d'avaluar si l'alumne o alumna és capaç de què? De construir el què? En història, en geografia i història, un relat o una síntesi sobre fets i no sé què. De quina manera, des de quin punt de vista, cronològicament ordenada, coherent, tal. Això és el criteri d'avaluació. En batxillerat exactament igual, cada criteri té uns criteris, cada competència té uns criteris d'avaluació i jo he de ser capaç d'avaluar i fins a quin punt ha assolit l'alumne aquesta competència, en aquest cas, extraure i interpretar el què, la informació necessària, de quina manera, d'esta, d'acord? I n'hi ha molts instruments d'avaluació. Santos Guerra li va enviar un correu o un missatge a Wert, al ministre on tenim ara la llei Wert, en els cursos per ells, i va dir, Wert, no por mucho que pese al pollo se le va a hacer más gordo, No per molt que examinem o avaluem de vegades al dia i de proves de diagnòstic, l'alumne va saber més, que és al final el que ens interessa ensenyar i aprendre, no? I mireu, n'hi ha moltíssims instruments d'avaluació, tant orals, per a preparar a l'alumne en metodologies actives per a que participin, aprenguen a participar, perquè el que volem són ciutadans i ciutadanes que canvien el món a millor. Si no els ensenyem a participar en classe, ja com se participa respectant les diferències, tenint idees, resumint-les, analitzant-les. Tot això, per això serveixen les metodologies actives, a banda de saber com era la indumentària al món clàssic, per a entrenar-se en com participar i ser un xogón politicón, un animal polític, un ésser social, no? Per a millorar la societat. Si no, estem treballant entre 4 parets de l'acadèmia classe, no? Mireu, l'observació, treballs, col·loqui, moltíssims instruments d'avaluació que jo, com no me queda temps, vaig a passar molt ràpidament, que ens van donant idea, no només l'examen, sinó que en diferents moments de la vida escolar de l'alumne, en el meu curs, el trimestre, el primer, el segon, el trimestre, i al llarg d'aquest temps, jo vaig fent com una cata, no, arqueològica i vaig comprovant de moltes maneres, no només per l'examen escrit, fins a quin punt està assolint les competències que jo m'he proposat de treballar, no? La reina i sobretot una cosa que tenim oblidadíssima, que és no massa treballada l'autoavaluació, la capacitat de l'alumne d'autoavaluar-se. Si no els entrenen des d'infantil, ja veieu que en tot el sistema educatiu l'avaluació, el sistema és el mateix, se proposa el mateix. El legislador ha fet de l'avaluació que siga la mateixa tecla d'avaluació del piano, se toque on se toque, en infantil, en primària, secundària, batxillerat, sona igual. Hauria de sonar igual, no? Entonces, en esta cultura de l'avaluació, que podríem dir, l'alumnat ha d'entrenar-se en valorar
acostumar-se a valorar el treball que fa ell, els companys, el profe, la seva aula, i això no se fa d'un dia per a l'altre, ni quasi que d'un mes per a l'altre, ni d'un any a l'altre. Això és una cultura d'avaluació que s'ha de començar d'infantil, en primària, i no tallar en secundària, sinó primer ens hem de formar fins al 2024 en tota no sé, en tots els instruments d'avaluació que jo vaig a utilitzar per a poder avaluar com estan assolint les competències. Diu Neus Sant Martí que la reina dels instruments d'avaluació són les rúbriques. No fer una rúbrica per veure les tildes en castellà o valencià, per això fas un examen. No? La rúbrica és una cosa més complexa i el rei dels instruments d'avaluació és el portfolio, no? Vale. Aleshores, no me queda més temps. Ja veieu... Ei, este és molt divertit. Quan queden 5 minuts de classe dones com una entradeta de teatre, un tiquet, i diu, pues són 2 coses que creus que has après avui. I nosaltres creiem que han après alguna cosa i no han après res, o al revés. Creiem que no han après i han après o algo que ni sospitaven que havien d'aprendre i ho estan aprenent, no? Avui en els treballs de l'alumnat, que jo no sé si quan els manem en equip o en casa, si els ha fet en casa, avui en el treball en casa, si se'ls ha fet el cosí, la germana, el pare o la mare o el veí, jo què sé, sabeu? I esta que m'he empenyat jo molt en posar-la, qualsevol joc repetisc. Qualsevol joc és susceptible de convertir-se i de ser considerat en un instrument o tècnica d'avaluació. Penseu, per exemple, en un trivial, en un bingo. Això és un instrument d'avaluació? Clar, és una alternativa a l'examen escrit. Si jo dic que l'1 és no sé què i no sé menys, i cante l'1, jo el tinc ahí i vaig sabent el que és, no? En una trivial, si jo endevino una pregunta o la conteste bé, jo estic avaluant si s'ha assolit i si és saber bàsic o si estan treballant en grup i n'hi ha una competència que és específica, que porta en si la metodologia a treballar en grup si ho estan fent, no? Quan més prismes i des de més punts de vista puguem avaluar a un alumne, a una alumna, més possibilitats hi ha de que siga algo més objectiva i sa avaluació dins de la subjectivitat sempre, sempre, sempre que n'hi ha. I això es diu triangular. Triangular les diferents punts de vista de l'avaluador. Si en comptes d'un són més, si són interpares entre alumnes, si en diferents moments, dins de l'aula i fora de l'aula, si és en metodologia activa o classe magistral, si... Això, quan això de la triangulació insistixen molt en que és importantíssim. I en la situació d'aprenentatges, que meta que vos vaig passar, jo ja pose les activitats o tasques, vale? I alguns dels instruments d'avaluació que jo pense que me van a donar molta informació de l'assoliment competencial que va adquirint l'alumne. Ja sabeu que les competències són processos, són complexes. Avaluar en un examen una competència específica és complicadíssim. I me queda la part més important i ja me passe 4 minuts de com poder puntuar-les. Mireu, José Ángel, ¿me dejas 2 minutos? No sé si sí, claro, hombre, déjame 3 minutitos, porque es que si no... Que no pasa nada. Això no vos imagineu la d'hores i reunions que hem tingut el grup d'avaluació per a arribar a això. Vosaltres me direu, això és puntuar a ull. Diu, pues anda, que tu quan pones un 6 o un 5 o un 4, te la marinera, no? Mireu la fletxeta. Jo, per a la primera avaluació, havia preparat 5 situacions d'aprenentatge. M'ha donat temps a fer 3. Què li anem a fer? La programació és flexible. No és una roca i marmòria que no se pot trencar. Ara què passa si no acabeu el programa? Llavors ho dic jo, res. Pues, si tampoc, no? M'ha donat temps a preparar 3 situacions d'aprenentatge. Mireu, així tinc les 3 competències específiques que jo he treballat i al costat els criteris d'avaluació que estan directíssimament vinculats. Pues jo en la primera situació d'aprenentatge que he treballat el criteri d'avaluació 1, en les altres no ho he treballat, m'eixia ni fu ni fa, un suficient. Pues evident, li poso un suficient. En el criteri d'avaluació 1-2, un suficient i un B. Ha millorat. Per a que tingueu la idea de que el progrés se manté i se premia per així a dir, com el carnet de conduir, suficient i B jo no faig la mitja en la calculadora aritmètica, sinó que és un B. En la tercera, mira, B notable, ha millorat, doncs notable. I en la quarta, només he treballat el B, doncs B. I jo ara tinc en el meu carpesano o en el meu ordenador moltes evidències d'aprenentatge que han sigut tretes sempre, repetisc, sempre, com diu la norma,
d'instruments d'avaluació i jo, en la meva informació que tinc d'aquest alumne, l'observació, el coneixement que tinc d'ell, i aquestes 4 notes de criteris d'avaluació competencial, vale, ja me reuniré jo en mi mateix o en el company o companya per a veure aquesta rúbrica competencial on la establim, si és suficient, si és notable excel·lent, si és insuficient i s'haurà de recuperar en seguida, doncs tinc ahí 2 vents, un que se me va per damunt i un altre per baix, i en totes les meues evidències d'aprenentatge, resultats d'evidències i instruments, li poso un B. Així faig en la competència específica 2 i en la 3 i me ixen 2 notables i un B, i jo, en tota la meva informació i professionalitat, val? En la meva assignatura, competencialment, li poso en la meva assignatura un assoliment d'un notable. Però és que ara mireu, cada competència específica en el decret marca, quan jo treballe una, me marca que treballe 2, 3 o 4 supersagrades competències clau. Aleshores, jo el que faig és, si l'alumne en la competència 1 tenia un B, doncs en la competència 1 B, i esta competència 1 toca estes 4, 1, 2, 3, 4, doncs serà un B. En la 2, si tenia un notable, doncs jo en la 2 que toca aquestes 3 competències li poso un notable. I així, quan jo arribo a l'avaluació, tinc un informe sempre sustentat en registres, observacions i documentació pedagògica de la meva assignatura i un informe competencial, de forma que quan el de la competència digital me diu, el de tecnologia... Se te escucha mal, Xavi, ¿Se me escucha o mal? soy yo, no lo sé. ¿Sí? Ay, pues, me quedan Xavi, 10 segundos. Dime. ¿Se me escucha ahora bien? ¿Ahora? Ay, ¿se me escucha bien? Sí, ¿Sí? se te escucha bien. Sí. Ai, qué susto me has dado ahora que estoy en mis 10 segundos finales. Anem a veure. Volia dir, i tu, quan el de la competència digital diu, tecnologia, i tu dius, jo li tinc un notable. Perdón. Sí? Vale. I diu, i tu, si tu eres de llatí i grec, i diu, ja, però jo he fet ahir una situació d'aprenentatge on hem tingut que analitzar dades dels viatges, jo que sé, d'Alexandre Magno o de César o de... Jo que sé quina base lèxica he gastat per a qualsevol cosa o recerques que jo he fet perquè Fernando Blaya m'ha ensenyat a gastar el Google Earth i jo he fet ahir una cosa de TIC que jo, la competència digital, clar que l'he treballat i he posat un notable. De forma que jo tinc en vertical ara tots els clics que m'han fet les competències específiques en les competències clau i tinc no sé quants notables i 2 excel·lents. Així és que tant en la meua assignatura com el nivell general competencial, si ho he fet bé, seria estrany que en la meva assignatura tinguera un assoliment competencial d'un suficient i en la meva apreciació de competències clau tinguera un excel·lent o un insuficient, perquè si és notable, el més normal és que si jo he treballat i les evidències d'aprenentatge que ha replegat són més o menys correctes, fora un notable també. Estem avaluant competències. La competència específica, que sabeu que fa check o clic en les competències clau, ens hem de preocupar de les competències específiques. No són 50, són 7, 8, 9, i les hem de saber de memòria i tindre-les en el tauler d'anuncis i en la taula de treball. Repetisc, són molt poquetes i a cada competència específica va associada directament un criteri d'avaluació. A la competència específica 1, el criteri d'avaluació 1, 2 i 3, no 40, 2 o 3. Aleshores, això és el que hauríem de focalitzar per avaluar a l'alumnat. Fins a quin punt l'alumne o alumna ha assolit el criteri d'avaluació 1, que va associar directament a la competència específica 1. Fins a quin punt l'alumnat és capaç d'analitzar missatges senzills, d'emetre missatges orals, el que siga, el que diga l'alumne. Les competències específiques i els criteris d'avaluació no es poden variar, interpretar, diguem que al meu parer, canviant, augmentant, disminuint, ja són claríssims, d'acord? I són irrenunciables, elementals, mínims, per així dir, no?
Les competències, l'avaluació de les competències no és trossegen, no és fan percentatges de el 70% els exàmens, el 20% el treball, el no sé què. Mireu així, en la pantalla tenim així que un 3% de no sé què i el 25% no sé quant, i en esta diapositiva els exàmens un 10%, el projecte d'investigació un 30%, el no sé què, en un Excel d'un batiburrillo de notes, de positius, de negatius, del quadern del professor, que això apareix un Excel. Per favor, la primera qüestió, no se ponderen els instruments d'avaluació. Abans dient l'examen el 70%, el treball el 20%, l'actitud el 10%. Cadascú feia d'una manera, un company d'una, un altre d'altra. Si el departament arribava a un acord, això no té per què ser igual que l'institut del costat, no? Ara avaluem processos complicats, no? En un examen és difícil avaluar una rúbrica, per això es diu la llei, la normativa diu que s'han d'avaluar en diferents instruments d'avaluació, no només l'examen escrit. N'hi ha dotzenes i dotzenes de possibles instruments d'avaluació. Segons en quina situació d'aprenentatge utilitzaré un o altre, no és el mateix. Intentar avaluar una exposició oral que un mural, una infografia, un mapa conceptual, un roleplay, tipus dramatització, un treball audiovisual. És que és molt complex, perquè n'hi ha activitats complexes, diferents, en els que hem d'avaluar el profe, interpares, coavaluar, autoavaluar, triangular l'avaluació des de diferents punts de vista, instruments d'avaluació, agents avaluadors, per a tindre una visió el més objectiva possible dins de la subjectivitat de l'avaluació. Però repetisc, l'essència és que estem avaluant processos complexes en el temps. L'avaluació sabeu que el mantra és que ha de ser contínua, formadora i integradora. Contínua és que no sume i dividisc en la calculadora entre 3, o entre 4 o entre 6, sinó que jo vaig treballant en el desenvolupament i assoliment competencial i al final, com el carnet de conducció, si l'alumne o alumna arriba a tindre un assoliment molt bo, doncs se queda en això, no en el que ha passat en setembre. I jo dic, vas a recuperar. No recuperem continguts. Les competències no se recuperen. S'assolissen fins a cert punt, no cal que en totes siga excel·lent, i ja està. I si no, jo no m'espero al final per a recuperar, entre cometes, sinó que, com diu la normativa, jo poso mans a l'obra en quan ho detecte, en aquesta avaluació tipus feedback, retroalimentació, retorn, que es diu, de qualitat, no? I vas dient, tu pots millorar, com creus, com crec jo, com creuen els companys, com creuen els tres professors, com ajuden les famílies, en coses concretes. Jo no faig feedback en l'informe qualitatiu dient, tienes que atender más, tienes que portarte mejor, tienes que hablar menos. Això és una avaluació de la persona. Jo avaluo les teues tasques, no? Que en l'actitud se pot millorar, evidentment ja t'ho diré a tu o a les famílies, però el treball que hem de fer de retroalimentació i d'avaluació no és a la persona, sinó els processos d'aprenentatge. Notable també. D'acord? L'últim que dic ja per acabar és que en la norma també diu que s'hauria d'avaluar el professorat. Com? Ja vos ho dic jo, de cap manera. L'alumnat que està en pràctiques té com un tutor, alguna visita de la inspecció, és estrany que no se li aprove la fase de pràctiques, però ja quan entrem en el sistema, és que no tenim sistema d'avaluar el professorat. Jo no sé si ho estic fent bé o malament, qui m'ho diu? Jo tinc certa sensació de que el meu alumnat està aprenent o no, o me dona igual o no, però és un dels punts que no tenim solventats. Com avaluar el professorat per al procés de millora, no per a qualificar el professorat i dir, pues tu com a profe eres un 7, tu un 4, tu un 8, i dius, pues això és ridícul, el mateix que fem els alumnes per mandat administratiu, no? Una cosa un poc aixina. És una cosa que tenim pendent. Jo sí tinc molts exemples, no?, de coses que hem anat arreplegant
d'instruments d'avaluació, d'evidències d'avaluació. N'hi ha col·les o instituts que ja estan intentant funcionar així en el país, no? N'hi ha ja penjades píndoles del nou currículum que podeu consultar. Jo us recomano, ara vos passaré l'enllaç a tot l'immens material d'avaluació que tinc, que és massa, no heu de consultar-lo tot, però n'hi ha un molt tendre d'infantil que es diu La papallona d'Austin, la mariposa d'Austin, que és una delícia de veure com se pot ensenyar a l'alumnat més menut a començar a avaluar i autoavaluar-se. Si ho fan els més xiquets, com no anem a fer-lo en l'ESO i en batxillerat, d'acord?